L'actriu Rosa Boladeres és la principal impulsora de l'Elixir, un festival de poesia que té la particularitat de desenvolupar-se al carrer. L'objectiu és obrir la participació com a més gent millor. Terrassa és l'escenari durant 6 dies de recitals, actuacions, tallers i concerts on els versos són els protagonistes. Sant Cugat ha celebrat la seva nit de comerços oberts, la Nit en Blanc. Més de 12.000 persones s'han acostat a la ciutat per gaudir del comerç del centre, engalanat especialment per l'ocasió. La celiaquia és la malaltia intestinal crònica més freqüent a Espanya, on ja s'hi han diagnosticat més de 500.000 de casos. Segons l'Organització Mundial de la Salut, existeix un alt percentatge de malalts de celiaquia que encara no han estat clínicament detectats. L'Institut Català d'Oncologia, l'ICO, situat a Hospitalet, celebra enguany el seu 20è aniversari. Per celebrar-ho, han fet públiques dades com que l'índex de supervivència a un càncer, a hores d'ara, és d'un 60%, una de les més altes de tot el món. Benvinguts de nou a la Setmana del Vallès Occidental. L'actriu Rosa Boladeres és la principal impulsora d'Elixir, un festival de poesia que té la particularitat de desenvolupar-se al carrer. L'objectiu és obrir la participació a com més gent millor. Terrassa és l'escenari durant 6 dies de recitals, actuacions, tallers i concerts on els versos són els protagonistes. L'actriu Rosa Boladeres és la principal impulsora d'Elixir, un festival de poesia que té la particularitat de desenvolupar-se al carrer. Terrassa és l'escenari de recitals, actuacions, tallers i concerts on els versos són els protagonistes. No hi ha restriccions, tampoc d'edat. Sant Jordi va, Sant Jordi ve. La seva espasa, el raig del sol, brilla que brilla. Cercaré el drac i el venceré. Sant Jordi va, Sant Jordi ve. I tot tornant, quan l'ha vençut, dubte que dubte. Potser aquest drac no és el darrer. Sant Jordi va, Sant Jordi ve. Si haguessis nascut en una altra terra, podries ser blanc, podries ser negre, podries llegir contes i poemes o no tenir llibres ni saber de lletra, podries menjar coses llamineres o només crostons eixuts de pa negre. Evidentment que hi ha poesia que fins i tot jo sóc incapaç de llegir o d'entendre. Però, home, jo em trobo en poemes de gent que fa poemes pensant en que els, sobretot els menuts, els puguin entendre, no? És amb un llenguatge bastant més proper. I a més tenen la gràcia de que de tant en tant fiquen alguna frase, alguna paraula que no és coneguda o no és propera. I això també hi dona encant perquè et fa buscar els significats. I ajuda qui ve, fugint de la guerra, fugint del dolor i de la pobresa, si tu fos... I els nens, que va, si ells són els que de seguida fan un rodolí, no? Els que, vull dir que hi ha una... És una cosa molt estimulant i que té molt a veure amb el joc i la llibertat i sentir-se lliure a la poesia. L'objectiu de l'Elixir és escampar la poesia per la nostra ciutat, no? Pel ciutadà. Els nens, les persones grans, els joves... A Terrassa hi ha molts col·lectius, com ha dit la Rosa, que fan poesia i que ofereixen poesia, i crec que això ha generat un públic que s'ha interessat molt per la poesia a Terrassa realment i crec que l'Elixir doncs, ens reuneix a tots, no? I ens trobem tots a l'Elixir i gaudim d'una setmana, en aquest cas, de tots els poetes i organitzadors i entitats que els motiva la poesia, doncs ens trobem a l'Elixir. Fins ara el Festival Elixir es desenvolupava en un sol dia. Aquest any, gràcies al suport de l'Ajuntament, s'ha estès durant 6 dies i s'ha pogut descentralitzar, arribant a més racons de la ciutat, des de les biblioteques de districte fins als ferrocarrils. Mira, si tot el que veus és el que et creus, doncs mira a través de la vida. I quan vegis que molt del que creus no es veu, entendràs que també ets el que mires. I vam començar aquest procés molt petitó el primer any, fa 4 anys, que eren 200 persones, i vam fer una ruta pel centre més petitona, i cada any ha anat creixent, això, cada any ha anat creixent fins al punt de que aquest any, l'any passat ja van ser 650 persones, i aquest any segurament també. L'objectiu és obrir la participació a tothom. El que volem és això, que qualsevol persona que escriu li agradi la poesia. De fet, tenim al Facebook per xarxes, hem llançat uns concursos de self-poetry perquè la gent que escriu o que li agrada recitar però no s'atreveix, doncs amb una càmera pel mig ens envia poesia i realment hi ha un moviment que vas descobrint gent que escriu
o que li agrada la poesia i s'anima en el marc d'aquest festival. L'Elixir també té un context social i de denúncia. Aquest any s'ha convidat el poeta siri Mohammad Bitari per donar veu als refugiats. El festival té el punt culminant en l'acte central, anomenat Ràtzia, i en el que es fa una ruta secreta en la qual hi ha punts de parada per escoltar i recitar. Oh, aquest any ens hem inventat, perquè cada any ho creem. L'any passat ningú va obrir el festival, no? Vam passar una peça d'art digital, o sigui, és un procés de creació constant. Doncs aquest any obre el festival la Sílvia Pérez Cruz i el Toni Soler, amb tres o quatre temes de poemes que ells interpreten, no? Em dius que plori si vull plorar, em dius que mori fins a demà. Com el dolor dura per sempre si es fa cançó. La poesia és una substància molt vital, una base molt creativa i una manera també de viure la vida molt més lligada a les coses que podrien ser més connectades amb l'essència humana, no? I amb la virtut. Trenquem el vidre, tal com l'aigua. Que llevo las heridas abiertas y las ojeras recién pintadas. En el amanecer de tus pupilas y sentir ese pálpito que me lleve contigo. Més germà, imprescindible, sense exsucar no fa profit. Sant Cugat ha celebrat la seva nit de comerços oberts, la Nit en Blanc. Més de 12.000 persones s'han acostat a la ciutat per gaudir del comerç del centre, engalanat especialment per l'ocasió. Els comerços del centre de Sant Cugat s'han tornat a tenyir de blanc per donar la benvinguda a l'estiu amb la cinquena edició de la Nit en Blanc. Les botigues i l'associació Sant Cugat Comerç, impulsora de la iniciativa, han farcit de novetats una jornada que ha superat les expectatives dels organitzadors. Gairebé 12.000 persones han circulat pels carrers de la ciutat durant tota la nit per participar en les activitats, els tallers i les propostes amb la voluntat d'acostar botiguers i clients. Propostes com la fotografia 3D, que situava els visitants en una catifa voladora sobre el monestir, i el mural solidari han estat ben rebuts pel públic, que durant tota la tarda i fins ben entrada la nit ha omplert els carrers del centre de Sant Cugat. De fet, els barrets blancs que regalava l'organització a propietaris de la targeta Sant Cugat a la butxaca, un total de 2.500, s'havien exhaurit abans de les 8 del vespre. Els visitants han gaudit de l'experiència, que, segons asseguren, els anima a acostar-se al comerç local. Bueno, hay mucho ambiente, mucho más que cualquier otro fin de semana, además el tiempo acompaña. Y bueno, aquí no hemos visto mucho más, ¿eh? Este es el primero que vamos a ver y pinta bien. Sí, así también se conoce a las tiendas, se accede sin tener que entrar dentro de las tiendas, es más ameno, más accesible, está muy bien. Vivim a Mirasol, és la Nit en Blanc, hem quedat per sopar i hem vingut abans per veure una mica com estava l'ambient. I de moment l'ambient què et sembla? Home, hi ha moltíssima gent, eh? Sí, està bé, està bé. S'ha entretingut. Els comerciants, per la seva banda, valoren la iniciativa com una eina per acostar-se al client i transmetre així una imatge de marca, encara que no es noti gaire en les vendes. Hem posat cartotxes, hem decorat una mica l'entrada i nosaltres, les dependentes, ens hem vestit totes de blanc i vicenques. Molt bé, ens sembla molt bé. A primer, nosaltres, com que no estem al centre, que estem allà a Collfabà, no venen la gent a fer la iniciativa allà de la Nit en Blanc. En canvi, l'associació ens ha proporcionat la carpa i estem aquí i, bueno, és divertida, està molt bé. Bueno, és una iniciativa diferent de com veure el comerç, per atreure gent, fer ciutat, fer poble, i perquè tothom, doncs, avui que hi ha molta gent al carrer, doncs fer veure que el poble no està mort. Una altra de les novetats d'aquest any ha estat el concurs d'aparadors. Uns 25 comerços s'han apuntat a la iniciativa que ha guanyat la xarcuteria Grífol de la plaça Sant Pere. Més que res és l'afluència de gent que aquest any ha pujat. En proporció de l'any passat, ha aguantat molt més la gent. Bé, estem contents perquè també ha sortit al carrer i la veritat és un èxit. La floristeria Caral de Can Magí ha estat segona i la botiga Kiva del carrer Santiago Rossinyol tercera.
Nosaltres pensem que per ser la primera vegada que l'organitzem, que han estat 24 comerços, pensem que està molt bé i de cara a l'any que ve segur que s'apuntaran molt més. Tot i que també és curiós, però sense estar apuntats en el concurs, una vegada ja estava el concurs en marxa, molts aparadors s'han posat de blanc i serien mereixedors d'haver participat també. Entre els organitzadors, l'associació Sant Cugat Comerç, satisfacció per l'arrelament de la festa a la ciutat. Cada vegada està més integrada a la ciutat, ja està superconsolidada aquesta activitat i cada vegada més oberta. Estem molt contents també de les noves col·laboracions i incorporacions, com ha estat el concurs d'aparadors, com ha estat l'escola Esart, que estan a quatre cantons i està la plaça plena de gent, i penso que realment estem superant els objectius que teníem. La gran quantitat de persones que s'acosten a Sant Cugat aquest dia també satisfà l'Ajuntament, que la valora com una activitat clau en l'any del comerç. Principalment, la idea és que les botigues estan obertes fins a les 12. ¿Vale? Això és una manera de que la gent que durant la setmana treballa fora i arriba, que ja són les 8 i que no pot gaudir dels comerços que tenim a la ciutat, si estan oberts fins a les 12, ni que sigui un dia a l'any, així poden veure, no?, tot el comerç que tenim, la varietat i poder fer compres o simplement passejar. La nit de comerços oberts serveix per donar la benvinguda a l'estiu i acostar botiguers i clients en una jornada en què també hi ha hagut espai per les actuacions musicals i els espectacles de ball. La celiaquia és la malaltia intestinal crònica més freqüent a Espanya, on ja s'hi han diagnosticat més de 500.000 de casos. Avui coneixem el cas de la Marina. Aquesta terrassenca de 24 anys té clar que el seu cos no tolera els aliments amb gluten. Segons l'Organització Mundial de la Salut, existeix un alt percentatge de malalts de celiaquia que encara no han estat clínicament detectats. La celiaquia és la malaltia intestinal crònica més freqüent a Espanya, on ja s'hi han diagnosticat més de 500.000 de casos. Aquest boom ha tingut un impacte directe en els hàbits alimentaris dels pacients i, en aquest sentit, Espanya ja ha tret al mercat uns 4.000 productes sense gluten, esdevenint el país capdavanter a nivell mundial. Aprofitant un nínxol que va en augment, el forn Adamés ha obert recentment les seves portes en un dels carrers més cèntrics de Terrassa. Molta gent ho pregunta, què passa, que ara està de moda ser celíac o ara hi ha més celíacs que abans? És probable que hi hagi més celíacs per diversos motius, perquè se diagnostiquen més i, per un altre costat, també la celiaquia és una malaltia que està en un gen. No és una malaltia genètica, però està en un gen. I aquest gen pot estar allà tota la vida sense manifestar-se i ara sembla ser que es manifesta molt, molt sovint. Vaig començar a tenir molts mals de panxa, molts problemes intestinals i em van comentar, bueno, prova a veure menjar sense gluten i bueno, ho vaig provar. Al principi costa molt perquè costa adaptar-te, vagis on vagis no tenen gairebé lloc, saps? Llavors, doncs, costa. Però després, bueno, quan ho veig aquí, vaig dir el primer dia, oh, he de venir, i la veritat que, bueno, m'ho he notat moltíssim. El preu, clar, és una miqueta més alt, però val la pena perquè els mals de panxa que tenia i això, o sigui, és que... El cas de la Marina és freqüent. Tot i no estar diagnosticada com a celíaca, aquesta terrassenca de 24 anys té clar que el seu cos no accepta els aliments amb gluten. Segons l'Organització Mundial de la Salut, existeix un alt percentatge de malalts de celiaquia que encara no han estat clínicament detectats. A dia d'avui està diagnosticat un 1% de la població com a celíaca, però es considera que un 6% de la població aproximadament en el món occidental està afectada pel tema de la celiaquia, i també un 6% aproximadament per la intolerància al gluten no celíaca. El celíac és una persona que no tolera el gluten, però els han diagnosticat amb una biòpsia intestinal. L'altra entitat que diem la sensibilitat al gluten no celíaca són gent que presenten una clínica moltes vegades igual als celíacs, però la biòpsia no surt positiva per malaltia celíaca. El gluten es troba en molts cereals i és l'element responsable de la consistència elàstica i esponjosa del pa i altres masses enfornades. Tot i així, actualment hi ha molts altres aliments que contenen traces d'aquesta proteïna. Avui en dia la indústria alimentària ha fet que, com a espessant, com a element d'estructura de molts aliments on no se'ns hagués ocorregut mai que podria haver gluten, doncs hi és.
I estem parlant d'embotits, estem parlant de lactis, estem parlant de postres que no porten farina, i el gluten en els darrers, o les darreres dècades està molt present en molts aliments. Un altre dels aspectes remarcables és la diferència en el preu. Es calcula que cada celíac paga 1.120 euros més a l'any per omplir la cistella de la compra, o el que és el mateix, 22 euros extres a la setmana. Poder també perquè és un tema que ara s'ha començat a tenir molta més repercussió, ens trobàvem que quasi bé no hi ha formats grans d'enfarina sense gluten, que vinguin certificades. Té un procés de certificació que també és costós per la mateixa empresa productora, pels molins d'origen, i això repercuteix en un preu de farina de base molt més car que la farina amb gluten, no? Llavors, el preu de compra avui s'està multiplicant per entre 6 i 8 vegades el que és un origen d'una farina amb blat, per exemple, que seria una farina amb gluten base, que és la que es fa al pa de tota la vida, i aquesta repercussió sí que es veu reflectida evidentment en el preu final. Tinc grups d'amics, que som uns quants que més o menys estem a la part, i llavors intentem ja menjar, doncs anem a llocs o que facin coses sense gluten, o directament passem a menjar amanides o coses que no portin blat o gluten en general, i amb els altres grups d'amics, doncs, clar, soc la friqui que no, jo una amanida, perquè no puc menjar enlloc. Però bueno, també va molt bé per estalviar, la veritat, perquè així no menjo tan fora. Aquí sí que hi ha una discussió oficial amb el tema de l'IVA, perquè el pa és un producte que es considera producte base i està amb un 4% d'IVA. En canvi, el pa sense gluten, el no tenir el blat, deixa de ser un producte considerat base dintre l'alimentació i molts cops té carregat un 10% d'IVA, amb el qual encara repercuteix més sobre el preu. L'Agència Catalana del Consum impulsa des de l'any 2004 el denominat Pacte del Celíac, que té l'objectiu de fomentar entre les empreses del sector alimentari la correcta identificació i etiquetatge dels aliments dirigits als consumidors intolerants al gluten. I avui per acabar us parlem de l'Institut Català d'Oncologia, l'ICO, situat a l'Hospitalet, que celebra enguany el seu 20è aniversari. Per celebrar-ho han fet públiques dades com que l'índex de supervivència a un càncer a hores d'ara és d'un 60%, una de les més altes de tot el món. El treball en l'equip dels especialistes, els nous fàrmacs, com la medicina personalitzada o els avenços en la radioteràpia i la detecció precoç, són algunes de les causes d'aquestes millores. Els tumors de mama i de colon rectal presenten molts bons índexs de supervivència. Els més difícils de tractar són els de pulmó, esòfag o pàncreas, els tres molt relacionats amb el tabac. Diu Celestina Domínguez Rivas. Fa 5 anys que em van detectar càncer de mama amb metàstasis al fetge. Al principi jo em volia operar, el del pit, el del mama, però per mediació de la preoperatori em van diagnosticar que hi havia microcancerígenos al fetge i llavors van optar de fer-me quimio primer i després operar-me del pit i, bueno, i el fetge s'està mantenint mica en mica. I amb aquesta finalitat es crea l'Institut Català d'Oncologia de fer una empresa més àgil dirigida cara al malalt per organitzar els processos, l'atenció oncològica, des del punt de vista de l'oncologia, en la qual tenim que intervenir diversos especialistes per curar els malalts, per agafar una millor atenció, des de la part quirúrgica, la part del tractament de quimioteràpies i el tractament amb radioteràpia. Un dels avantatges organitzatius que tenim a nivell de l'ICO és treballar en unitats funcionals interdisciplinars. Això significa que un tractament en el que hem d'actuar un cirurgià, un oncòleg mèdic, un oncòleg radioteràpic, el malalt rep en la primera visita la informació de tots aquests professionals que treballem a l'hora, al mateix dia, al mateix temps, i se li ofereix el millor tractament que considerem. La supervivència, per exemple, dels nostres malalts en els últims 10 anys, que justament acabem de treure, ha sigut incrementada de forma important. Estem arribant a taxes de supervivència als 5 anys, amb càncer de mama del 94%, és a dir, que estem arribant a topes, no? En el càncer de colon ja hem traspassat, estem arribant a un 67%, fins i tot amb càncer de pulmó, aquestes són supervivències a 3 anys, com tots saben, el càncer de pulmó és una mica més complexa. Ha evolucionat, jo crec, que de manera progressiva i cada cop més accelerada. Vull dir, cada cop hi ha més tractaments,
tot és molt més especialitzat, el malalt que ingressa és molt més complexa, abans ingressaven per fer tractaments de quimio, que ara es posen a hospital de dia o inclús amb les noves teràpies es donen ambulatoriament, vull dir, el pacient se li dona el tractament i se'n va. I abans ingressaven molt d'aquests pacients. Fonamentalment ha hagut un canvi relativament important de la recerca, diríem, més bàsica a la més translacional. És a dir, de trobar una sèrie, per exemple, de biomarcadors específics que el que ens assenyalen qui són el tipus de terapèutica personalitzada en la qual se'ls pot administrar cada un dels diferents malalts, el que avui en dia diem medicina de precisió. Però, per altra banda, no sols és amb recerca exclusivament de fàrmacs. Tenim recerca amb radioteràpia, avui en dia estem fent assajos molt específics amb dosis diferents i amb màquines molt més precises, fins i tot estem fent radioteràpia intraoperatòria dintre amb malaltes amb càncer de mama, fins i tot amb cirurgia. És un ventall tan extraordinari d'aquests 20 anys que, bueno, estem francament satisfets del que estem fent. Jo crec que un dels objectius més importants és que veritablement hi hagi una equitat global a per tot Catalunya de crear una sèrie de circuits en els quals els malalts puguin beneficiar absolutament de tot. D'aquelles coses senzilles a prop de casa seva i d'aquestes coses sofisticades, com és la recerca de primer nivell a nivell dels centres terciaris. És així, ens agradaria una mica aquest tenir un gran paraigües, no?, on tota l'oncologia catalana estigués ficat dintre d'ella i veritablement administrés i tingués aquestes mateixes taxes de supervivència que tenim. El balanç és positiu, queda encara camí per recórrer. Jo crec que és tan positiu que inclús ara l'ICO darrerament ha fet el que es diu una aliança, és a dir, amb el Vall d'Hebró i en Lleida, que eren àrees que no, diguem, no tenen gestió ICO. Fins ara, doncs, aquests hospitals s'integraran també dintre d'una assistència estilo ICO. Ells trauran els malalts, jo crec, a l'avantatge d'aquest tipus d'assistència, i nosaltres tindrem la potència de tenir hospitals molt potents, com per exemple aquest Vall d'Hebró, amb una carrera d'assajos clínics molt important en la qual als malalts li podem oferir més i millors tractaments. És un centre molt bo per atendre els pacients des de l'inici fins al final, de forma molt integrada. Tenim bons equips, treballem amb equip molt bé, i una de les coses que jo destacaria és que la gent que treballem aquí és perquè ens agrada. Vull dir, la gent que no li agrada no aguanta, se'n va. I aleshores jo penso que això és molt important, que t'agradi, perquè quan arribes aquí no penses en res més, penses en el pacient, en l'atenció i a continuar. I nosaltres amb això acabem, tornarem la propera setmana, com sempre, més i millor. Fins aleshores, que vagi molt bé.